Hola, bon dia. Soc l'Enric de Vilalta, director del Centre de Normalització Lingüística de Cornellà de Llobregat, i em fa molta il·lusió adreçar-me a vosaltres com a alumnes d'aquest curs. Des del CNL fa molts anys que ensenyem català a les persones adultes. També organitzem voluntariat per la llengua, a la ciutat, assessorament lingüístic i moltes altres coses. Presenta't forma part del projecte Català 2.0. Es tracta d'un nou model de cursos, diferent dels que hem fet fins ara, perquè fem servir les xarxes socials alhora com a suport i com a finalitat. L'objectiu final és que pugueu fer servir els coneixements adquirits a les vostres activitats, tant de lleure com professionals. Em dirigeixo a vosaltres, un alumnat que entès que s'apuntava a una proposta nova. I això ens empeny a continuar treballant per elaborar nous productes que facilitin la incorporació del català a la xarxa i estenguin l'ús social de la llengua. Esperem que us agradi el curs i us estimuli també a fer servir cada vegada més la nostra llengua. Benvinguts!